Olá, bona tarda a tots. Benvinguts en aquest concert de final de curs de l'Escola Municipal de Música de Sant Cervera. De l'escola d'aquí, per favor. I, bueno, sense preàmbuls, anem a començar, perquè jo crec que teniu més ganes de veure el vostre fill actuar que d'escoltar-me a mi. Per tant, començarem amb la coral i vos aniré informant dels grups que havien sortit. Moltes gràcies a tots i gràcies per haver vingut tots aquí.
gran aplaudiment en aquests cantaires nostres. Que tenim aquí tan guapos. Si voleu pujar, per favor. Que havia pensat que seria un detall per entrar en el públic, que si no, no els coneixeu. Tenim en Josep com a profe, na Lea, na Antonio i na Cecília. Ara sí, moltes gràcies. Thank you.
Bien. Ara ve el grup de metall de l'escola, per tant, si vol començar a pujar. Aquí tenim a tots el món de metall greu. I jo vaig equivocat, perquè no vol fer de tots. Tenim un José Carlos, Josep, en Lluc, en Fafan, Alex Nadaria, en Toni, India. Sí? Un bon dia per ells. Ara és el torn de ser grup de flautes, en català després de ser profe Nestell, i tenim la Carla i la Clara. Thank you.
Bé, tenim en el final de tot tenim l'Andrés, tenim Nelsa, tenim la Maria, tenim la Eva, Maria del Mar, en Marc i en Joan.
Ara toca el torn en el grup de percussió, en els seus capos mundials de la percussió, que és Nangels i en... no recordo quin nom. I en Biel. I com a alumnes tenim en Marc, en Rafa, en Marc, en Miquel, Níquel, perdó, Níquel, en Bartomeu, en Miquel i en Marc. No poden tot dir res.
tot sempre té un final. I això, doncs, a la banda final, que serà la banda de ioga o l'orquestra que li diuen ells. Per tant, si voleu sortir o voleu entrar en un escenari, ja hauríeu de ser aquí. Bé, ja, segurament ja les coneixeu perquè han anat sortint altres vegades, però les tornem a repetir. Tenim Neva, en clarinet, na Maria Elmà, clarinet, na Carla, flauta, na Lorena, flauta, na Maria, saxo, na Andrés, saxo, na Lea, percussió, en Rafa, percussió, en Miquel, percussió, en Lluc, trompeta, en Josef, trompa, a horn, horn, i Nessa en el piano. Cal una plaça que no, perquè mira la amargura i...
partit, tot acaba, tot té un final, i aquest ha estat un mini final, ara ho explicarem. Volem agrair, o vull agrair, en nom de tots els professors de l'Escola de Música, primer de tot a tots els professors de l'Escola de Música per tota aquesta feinada que han fet durant aquest any. Òbviament, agrair a en Escavellà que m'haurà deixat aquest lloc emblemàtic per fer aquí concerts, que sempre m'han dit que és una meravella tenir aquest lloc. Per tant, un bon aplaudiment a en Escavellà. I, sobretot, donar les gràcies a l'Ajuntament, que són aquí, que estan perquè se fan la maga, que no es veu, en el senyor Balda i en el Modena, en Jaume i en el Modena, perquè clar, tot el que els demanàvem fins ara l'han tingut, i això per nosaltres és moltes gràcies per tot, i encantat de festes, bueno, no sé què, i entreu de festes, perquè ja tenim tots aquí, tot el mercat. Simplement això, donar moltes gràcies, encantats, i és un plaer per nosaltres haver estat aquí en guany a l'Escola de Sant Sever. Moltes gràcies, endavant. Ara, el primer pot ser en mans de Jaume i en el Molina, que ho diran unes paraules. Moltes gràcies per tot. Bueno, buenas tardes a todos y a todas. Niños, enhorabuena. Es un placer escucharlos, es un placer haber, como ha dicho John Carles, en este sitio tan, de verdad que es mágico. Y luego con estos niños es una pasada. Enhorabuena a todos por el trabajo, porque no es fácil. Lo vemos aquí, lo vemos 5 minutos y parece que lo hacen fácil ellos, pero no es fácil, ¿a que no? Bien, enhorabuena por ellos. Quiero pedir que se pongan aquí, por favor, los profesores, que les vamos a dar un aplauso. Venga, va, por favor. Joan Carles, por favor, también. Luismi, vente para acá, por favor. Sí, que quiero que te den un aplauso, porque habéis hecho un trabajo este curso, que igual nadie lo sabe, pero también ha sido muy, muy fuerte. Hemos corrido todos, hemos sudado todos, pero al final hemos hecho un buen trabajo. Gracias, chicos, gracias, equipo, por haber confiado en el Ayuntamiento, en la cultura, por darle vida a esta escuela de nuevo. Gracias, y no tengo nada más que decir, solo que gracias por seguir confiando en la cultura y que el año que viene más y mejor. Bien, paso la palabra a Jaume. Buenas tardes a todos. Bueno, poca cosa més a dir, després del que ha dit ja en el Modena, en Joan Carles, en nostre súper Joan Carles, un fort aplaudiment per ell. Però la meva m'agrada és veure que se mantenen viu, mantenim viu el que és aquesta música dins la Cervera. Gràcies a aquesta escola de música que vulguis o no la podem coordinar més que mai en la banda de música, i que vulguis o no això fa que formi, que tinguem moltes coses que molt de pobles desitgen, que no només és tenir una banda, sinó tenir una cultura musical que aquí tenim, gràcies a aquests professionals, a aquests professors que també que tenim aquí, que sempre ens donen el seu suport, i bueno, i com no, a tots els alumnes que venen i fan que tot això sigui possible. Per tant, un fort aplaudiment per ells i moltes gràcies. No voy a hablar más, solo quiero pedir, Joan Carles, que salgan todos los nenes aquí fuera. Venga, un fuerte aplauso para todos los niños que han cantado hoy, los que han cantado, la coral, todos los que han tocado el instrumento, por favor, si pueden venir aquí delante, todos juntos, venga, va. Gracias. Venga, un fuerte aplauso, que lo han hecho súper. Niños, hemos disfrutado con vosotros. Gracias, y ahora de parte del Ayuntamiento, la Regiduría de Cultura, les hacemos un pequeño obsequio, ¿vale? Solo por haber participado y habernos regalado esta tarde. Gracias.